I els va seguir. Joder! La propaganda electoral, tio. Hòstia, Iniciativa Verds et regalen 2 entrades per veure una Medea a la Biblioteca de Catalunya. Sí. Hòstia, mira que fort. Aquests d'Esquerra Republicana et regalen mortadela de la independència, tio. Acollonant. El López. A veure el López. Hòstia, unes entrades per veure Pere Navarro, el musicado. Boníssim, tio. Hòstia, mira aquests de Ciutadans. Et regalen un forfet de temporada. Ah, per la Fèria d'Abril. Per la Fèria d'Abril. Què més, aviam? Convergència. Coi, mira, un tria la teva aventura. Ah, això... Clar. A veure, jo sóc PP, tio, tu què ets, tu? Hòstia, tinc jo. A veure... Seran cabrons. Bulli, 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 bull, malversar diner públic. Bulli, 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 bull, bellugar els teus calés. Vull que m'indemnitzin una carretada de milions si al final resulta que he estat 4 anys tocant-me els